Entre 1624 i 1714 es produeix el que a l'Antoni Muñoz i un servidor en diem el segle curt de la imposició de l'absolutisme castellà a tots els reialmes peninsulars. Tot comença quan el comte Duc d'Olivares fa la seva proposta a Felip IV de Castella de no conformar-se en ser comte de Barcelona, rei de Portugal, etc., sinó en imposar les lleis de Castella a la resta de reialmes, i tot conclou amb l'acabament de l'anomenada Guerra de Successió Hispànica i la capitulació de la ciutat de Barcelona, 1714. És a dir, en 90 anys, aquest programa de màxims d'imposar les lleis castellanes a la Corona d'Aragó, finalitza triomfalment per aquestes tesis.